Però li pagarem generosament l'espera. Ara venia a dir-nos que sóc jove i no hi pot anar. Ah, no? Ah, no? L'inspector m'ha ordenat que em quedi. Soc testimoni de l'accident. Ah, sí? I com està l'accidentat? Millor, sembla. Quina desgràcia té aquest accident, eh? Una pena, sí. Ja és mala sort ja que aquest guiri rondés precisament per aquí. Guiri? Deu ser estranger perquè parla d'una manera molt estranya. Ha parlat amb ell? Sí, però no se l'entén, només diu Corte! Àlex, es pot fer un favor grandíssim. El pot atropellar una altra vegada. Què? Mira, son frare ja guanya temps. Carles! Què fem, Carles? Que fotem al camp d'una vegada. No dur-me l'Estel al cotxe. Que se vagi a l'extinció al jardí. Al jardí, marxem. Anna! Mira, Òscar, collons, que hem d'agafar més roba. Però que... No em deixo res, no. Però agafa això. Tenim el més important. Collons, que no la puc tancar. Costello! Costello! Què diu? Gas Costello! No sé. Pertenece a mi! Perdoni, no entenc el seu idioma, què diu? Costello! Costello! Em sembla que començo a entendre perfectament, eh? Dinero es mía! A mi tampoc... Dinero! A mi tampoc Què em dic, posa el collons? traductor. Sí, però dona la cartera, coi! Esperem, el cotxe està guai! Costello! Da Costello! Borra la cartera d'una punyetera vegada, coi! Que no puc veure! A veure, Estel, ja està el cotxe. Què és això? Ai, que se m'ha senyor Costello! Costello! Molt accidentat, però... Tu pau! Mira l'Aleix! Que puc obrir els ulls? Qui és vostè? El Kung Fu dels taxistes o què? Home, faig el torn de nit i m'han atracat 3 vegades. És per això que vaig decidir anar a fer classes de defensa personal.